Obrim la nostra taula d'actualitat quatre dies després que la conselleria es plantara davant el ministre Montoro en contra del dèficit autoritzat, una postura contrària a la que defensa, per exemple, el PSOE al Congrés i d'acord amb altres comunitats com Catalunya i Balears. Saludem la secretària autonòmica d'Hisenda, Clara Ferrando, benvinguda. benvinguda. Gràcies, gràcies, per estar amb nosaltres. Igualment, gràcies També benvinguda. ens acompanya el cap d'Economia del diari Levante, Sergi Pitarc. Bona vesprada. Què tal, bona vesprada. I el delegat del diari La Vanguardia, Salva Enguix. Benvingut, Salva. Moltes gràcies, Salva. està un plaer. Expliquem en primer lloc eh, quina va ser la vostra postura al Consell de Política Fiscal, Clara. La postura de, del País Valencià de la Comunitat Valenciana va ser eh, eh, contrària, va ser votar en contra no, no tenien massa més possibilitats no? de, de pensar-se o repensar-se un altra... Més haver envoigut, no? Un de haver pogut eh, abstindre-se o inclús votar a favor, però la situació eh, d'infrafinançament, de falta de recursos que ens arriben des de, des de l'estat al País Valencià fan que la Generalitat eh, l'ampliar eh, un, una dècima eh, la possibilitat de fer dèficit siga eh, malauradament insuficient i per això el nostre vot eh, des del principi jo penso que estava clarament per part del Consell i del Govern Valencià, que malauradament, com vos deia, havia de ser un, un vot en contra. Hi ha ja res que no sigui culpa de l'estat centralista? Eh, suposem que moltes, cose moltes coses, no? El Govern Valencià, l'anterior Consell i les anteriors eh, legislatures han fet coses mal fetes. Eh, ha hagut una mala gestió els els recursos a més que comptàvem els valencians que no eren eh, els recursos a més que, que contem no són del govern, eh? són de, de tots els de 5 milions de valencians i valencians i mereixen un, un tractament i, i una gestió pues, òptima i, i competent i la veritat és que no ha sigut així, no? Eh, Eh, la gestió dels escassos recursos amb els que contem, recursos eh, per a sufragar tots els serveis públics, la sanitat pública, la educació, els serveis socials, eh, la veritat és que una millor gestió deixant a banda tots els casos de corrupció que, que ha patit eh, i que seguim patint, no? perquè seguim pagant-los, eh? que no se'ns oblide mai, que eh, no només és que s'han fet, sinó que seguim pagant-los pues, doncs, en el pressupost. Posem tots els anys 7,5 milions per a seguir pagant la Fórmula 1. Aquella que va dir ella en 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 ese moment el president Camps que no ens anava a costar a les valencianes i els valencians un duro. Assogut una mala gestió, una gestió nefasta, és que cada eh cada porta que obris, cada calais que obris eh és una sorpresa per, a, per al nou govern. Aleshores, eh no, tot és culpa del Estat que que, que, no, que, no ens, eh, que no rebem tots els recursos que, que ens pertoca, ni més ni menys, no. D'ací també és veritat que, eh, eh, que vam rebre una herència que va ser molt difícil d'anar sufragant no? de, o d'anar solventant, però bueno, tenim moltes ganes i hem vingut a, a treballar com ho estem fent molt i, i a treure aquest país endavant. Sergi, eh, s'ha evidenciat en, en, en les comunitats que van votar en, en contra no, d'aquesta de, proposta del govern respecte al dèficit, va ser Catalunya i van ser eh, dos socialistes que, que, es, que es un poc, la, la, no, no socialistes, però es votaren un la disciplina de vot de la gestora. No? Ahir Compromís, i tu com a, com a número dos de la conselleria, però representant de Compromís, heu tingut que fer molta força a Soler i a Ximó Puig per espentar en, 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 trencar esta disciplina de vot o, o l'èxit de mutu propi? Eh, Efectivament, nosaltres com a compromís tenim clar des dels de les, els dies d'abans i en, el, en la reunió del Consell de Política Fiscal i Financera que molt es eh, hauria de millorar i ser i objectiu de dèficit des d'un 0,1 que podia haver segut perquè estava sense aprovar, 0,5 que semblava que era la senda que havíem d'anar fent i que pareixia que aquest 0,5 és el que s'hauria d'haver aprovat, i la possibilitat des del Ministeri d'Hisenda, de, de des de, de l'Estat, d'ampliar aquest objectiu de dèficit. El eh, que us deia la primera resposta, i, eh, ja ens haverà agradat poder que la resposta fos una altra, eh, bueno, pues en el cas de que el Ministeri ens haurà oferit una possibilitat de fer dèficit superior, así el problema està en que Eh, si tenim, entre el pressupost d'ingressos i el pressupost de despesa, si tenim una falta de recursos d'ingressos per part del pressupost de, en, en la part del pressupost d'ingressos, la despesa, com en qualsevol eh, llar eh, familiar o qualsevol empresa, les despeses moltes voltes, la majoria de les voltes i el que li passa a la nostra comunitat són despeses fixes i tu les has de seguir mantenint, has de seguir mantenint els hospitals públics, eh, els col·legis en condicions per a que els nostres xiques vagin, eh, has de seguir poder pagant la, de, la dependència, la renta garantida, i per això, això, són uns costos fixos. Eh, si els ingressos no són suficients, al final acabes fent més dèficit, i aquest dèficit que té la nostra comunitat, eh, o que podia haver acabat sent d'un 0,6, per a nosaltres és insuficient. Aleshores, eh, des de, és veritat que que el el bloc de les comunitats que estan governades per el per el partit socialista tenien una instrucció des de Ferrat de l'abstenció que per al govern valencià, encara que una part eh, este, estigui representada per les representants socialistes, eh, en aquest cas i sí, en la nostra defensa de, de la nostra comunitat no, no ens servien. Sí que és veritat que, clar, que Compromís eh, va actuar en aquesta força, no? en eixa, Eh, dir-li als nostres socis de govern que no, que no estaven en condicions de pensar-se qualsevol abstenció, com era, com era el cas, eh, en la votació del Consell de Política Fiscal i Financera. Això ho tinc que apretar un poc, no?, per a prendre aquesta decisió. Sí, efectivament, bueno, pues, vam jugar la, la nostra, el nostre treball i la nostra part i, bueno, i, efectivament, jo sé que no se podria haver resolt d'una altra manera per part de del conseller d'Hissenda, però sí que és veritat pues, que el compromís va actuar la seva part d'una forma necessària. Salva Sí, bon dia, Clara. A el sí, bon que està clar és es que al final... Tot això ha servit de molt poc perquè el govern ha tirat endavant en el que era el seu objectiu de dèficit, ha imposat el criteri fins i tot a la majoria de les autonomies, excepte Catalunya, Comunitat Valenciana i les Balears, i bueno, al final, això són les regles del joc que marca el govern espanyol i així és de més aguantar-se. la pregunta que jo podria fer, si aquest gest polític va tindre més transcendència del fet que sigui un gest i si tindrà una traducció posterior a l'hora que hi hagi una certa aliança estratègica de cara a s'obliga el meló del finançament autonòmic, perquè sense Catalunya este veló no va ser favorable a les autonomies que estan infrafinançades. No és respecte com ho valores. Eh, jo a més t'agradeix la pregunta. No, no hi ha ningú consens no? a nivell de les comunitats eh, que van votar en contra, que mireu, són les, que, les de l'art mediterrani, eh, principalment, pues, Catalunya, les Illes Balears i, i el País Valencià, però sí que eh, coincideixen amb les comunitats autònomes que son infrafinanzadas. No es tanto el caso, eh, bueno, pues, parlar eh, de números y enseñarnos, pero que, que miren el espectador sí, sí puede ser, pero eh, con Just, la parte del ar mediterráneo, son las comunidades autónomas que, que coinciden el infrafinanciamiento, el sistema de financiamiento autonómico y, y el infrafinanciamiento y la falta de, de recursos. Pero es que en concreto, eh, la comunidad valenciana es la única, porque bueno, Cataluña y, y lesilles eh, Baleares tienen una renta per cápita. per damunt de la, de la mitjana, però és que el País Valencià és l'única de totes que té, que a més adjunta, som, estem infrafinançats, no rebem els recursos que ens calen i és que damunt tenim una renda per càpita 12 punts per davall de, de la mitjana. Mm. Aleshores, bueno, pues este el consens... És pobre que és alhora contribuïdor El al sistema de finançament. Som, som el, eh, efectivament, som l'única comunitat a hores d'ara de tot l'estat espanyol que hauríem de ser, com tenim, eh, tenim una renda per càpita per davant de la mitjana del conjunt de totes les comunitats autònomes, necessàriament hauríem de ser rebedores eh, o beneficiades pel sistema de finançament autonòmic. Mm. Però no contents amb això, no ho som, sinó que a més som aportadors el sistema de finançament autonòmic, el que significa que aportem a comunitats autònomes més riques que nosaltres, com és el cas, per exemple, de, de Balears i de Catalunya, però és, és veritat que coincidís el, en l'art mediterrani eh, la situació de l'infrafinançament per part de l'estat eh, de, de l'administració central a les administracions autonòmiques. Aleshores, el que preguntava Salvanguís... Eh, no este hi ha ningú... ninguna... Este gest, pot servir alguna cosa més que sigui un gest, perquè si no la sensació que el govern se sempre en el que vol, sí. perquè no hi ha suficient força, com s'ha vist en el Consell de Política Fiscal i Financera, per a canviar el model, ni, per a, ni tan sols tindré una simetria en el dèficit, que és el que vosaltres buscàvem, o sigui que al final tot continua igual, no? Clar, per a nosaltres la veritat és que eh, la votació no va ser eh, res positiva, perquè eh, hauria d'haver, en, en este sentit, no, no tan sols en les comunitats autònomes que van votar en contra davant la nostra situació en concret, eh, eh, sinó inclús amb les, eh, les altres situacions d'infrafinançament, com és el cas de Múrcia, que bueno, com està governada pel Partit Popular, pues, que, que no va tindre més remei que votar a favor, quan és una societat, és una comunitat, perdoneu, altament infrafinançada també. És veritat que per a mi, la raó principal, almenys pel que fa al, al foro, a l'oportunitat del Consell de Política Fiscal i Financera, és que no hauria de ser eh, eh, que, no sé, una guerra entre partits, que hauria de ser un... Pues el, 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 foro és el màxim òrgan de representació entre comunitats autònomes i de negociació també entre estat i comunitats autònomes. El Consell de Política Fiscal i Financera hauria de ser un foro on les comunitats autònomes, Eh, tragarem endavant eh, allò que volem. I, efectivament, jo li diria al, al conseller de Castilla-La Manxa la veritat és que m'encanta el teu discurs eh, en contra de l'infrafinançament i demanant una solució a la falta de recursos de determinades comunitats autònomes i després va i t'abstens perquè tens una instrucció per part de Ferraz i eh, de tots els, els governs socialistes d'abstenir-se a compte de què si estàs defensant un infrafinançament per a la teva comunitat eh, com a resposta. Clar que pense que les comunitats hauríem d'aunar voluntats per a treure endavant un objectiu de dèficit eh, que jo el que vull, jo el que vull és que, que la comunitat eh, valenciana complisca siga capaç de complir aquest objectiu de dèficit. Per això demanem un dèficit asimètric. No sé, tenim massa eh, exemples en la història de Cafè per a Todos. O sigui, un, un objectiu de, de, de dèficit igual per a totes les comunitats autònomes, com és el cas de... O sigui, a la, al País Valencià no li solventa res, eh, perquè els punts de partida eh, eh, tot el, el deute històric, tot el, el lucro lucre cessant, no? tot l'infrafinançament que venim, venim patint la nostra comunitat eh, no, ten, no totes iixim del mateix punt de partida. Aleshores, un dèficit asimètric, eh, un dèficit simètric eh, no es solventa. No? Hauria de ser... I per això una de les nostres demandes era la defensa d'aquest dèficit desigual eh, o asimètric per a, per a cada comunitat autònoma. Això bueno, va ser una petició de, de, de la nostra comunitat i no va ser atesa, igual que tampoc el que el, el FLA, el, el Fons de Liquiditat Autonòmica, el que és demanar-li a l'Estat diners que són, que són nostres, eh, almenys no es cobre no? interessos per aquests diners que, com que no arriben per al sistema de finançament autonòmic, eh, no tenim més remei que demanar-ho en forma de préstec. I, bueno, i damunt no, temps, cobren interessos. Un al cel, no? Perquè si en l'última etapa del PP sí que se va contemplar l'eliminació dels interessos, no? Ja... Ara... Durant una època, i degut eh, entenc que a la, a, a, la crisi econòmica, Eh, el FLA, perquè el FLA va tindre o sea, el, el fons de liquiditat autonòmica el que és un préstec quan les comunitats autònomes no arribem a, fi, a final de mes a més recursos que sí que haurien d'arribar pel sistema de finançament autonòmic eh, sí que hi hagué una, una, uns anys eh, es, es que es cobraren interessos una, uns anys eh? eh? un, un que no es cobraren interessos davant la situació a la que s'havia arribat però ara d'eixos eh, préstecs que se'ns donaren en el que se le donaren a l'anterior Consell i se deute que va fer l'anterior Consell ara estem pagant els interessos financers Eh, i, i ho provisionem en el pressupost, per suposat, eh, per a pagar i ser FLA que ara se'ns torna a, a, a fer no? com, a, com a despesa financera, hem tu, de pagar. Tu com volies aquesta idea que ja s'ha significat, que fins i tot se va parlar entre la presidenta andalusa, Susana Díaz i Ximo Puig, d'intentar que el govern assumira eh, una quita en el deute de FLA, és a dir, de manera que hi haguera una part calculada sobre el fin de finançament, que no se tinguera ja que interessos per part de la Comunitat Valenciana. Creus que seria una bona solució per allà ja una miqueta els contes o creus que és insuficient? A veure, no podem pensar una altra cosa que no, que siga insuficient. Primera, perquè qualsevol préstec eh, que supose eh, una alternativa perquè el sistema de finançament autonòmic és injust o insuficient, el que hauríem de fer és, no, senyores i senyors, des de eh, l'1 de gener del 2014, eh, perquè està en la llei, eh, s'hauria d'haver modificat el sistema de finançament autonòmic. Estem ja en desembre del 2016, és que anem cap no, al tercer llarga, any, i, i, i normalment va per a llarg. O sigui, és insuficient, no, no entenem ningú préstec a ninguna comunitat autònoma amb els diners de l'esforç fiscal que fan, en este cas, en el nostre cas, els 5 milions de valencianes i valencians, eh, que suposa que després te tinguen que... O sea, vaig, no te'ls dona pel sistema de finançament autonòmic, perquè, a veure, esto està mal calculado, però puedes pedir uns préstamos mm. que ens ho hauràs de tornar, si els diners es vingueren pel sistema de finançament autonòmic, no els haurien de tornar. Claro. Com que no ens arriben, hem d'utilitzar per a poder pagar els nostres proveïdors, per a poder pagar eh, tots els serveis públics. Però estic d'acord amb Eh, pense que són insuficients, pense que ningú préstec a la nostra comunitat autònoma hauria de ser amb interessos el que haurien de ser els, els ingressos que t'arribaren pel sistema suficients com per a no endeutar-se més perquè va sí, però, per a, és que, això és, quin és el deute ara de la 40 i mil milions d'euros no? d'ahir no? se calcula que per infrafinançament podien calcular que s'ha calculat de 18.000 o no? 17.000 17 mil milions d'euros que això, deute, vale, que és... si se deute l'assumirà el govern espanyol sí. i que no tindrà que, eh, que seguir-se pagant d'interessos o sigui, això és una solució que s'ha parlat entre Susana Díaz i Ximo Puig no? o sigui, Vale, o sea, esa sería y esa solució seria magnífica i necessària, eh, però en va fer algo bo semblant en el seu bé, eh? el deute històric se va Clar, de fet, amb en... sí, sí, nosaltres estàvem demanant un eh en el mes de juliol un objectiu de dèficit eh més ampli per al País Valencià i el president de del govern d'Espanya de, de Espanya estava perdonant deute històric a Extremadura. O sigui, sea, vull dir, efectivament no. Bueno, pues això seria magnífic si a més li sumarem que a la resta de deute que té eh, la Generalitat Valenciana i que tenim tots els valencians, avui ja en el diari eh, el que abans de l'estiu cada valencià i cada valenciana devíem 8.500 eh, euros, ara ja estem en els 9.500 vull dir que això veixina és que a, això, a, això acaba significant que cada valencià que cada valenciana debem a la, a la nostra Generalitat 9.500 euros. Així n'ha de clar. Imagineu-vos el que suposa una família el, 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 de valencians. És, és molt cridaner des, de eh, des de la Generalitat que eh, jo crec que heu aconseguit el consens del món empresarial, de sindicats, de la societat en, en demanar més finançament, però és cridaner que en la reforma d'impostos que heu fet, per exemple, no es contemple un impost o en aquest cas una tassa com és la tassa turística, que jo sé que ha hagut eh, polèmica dins, de, des del govern és una taxa que no li costaria ni un dur valencians que és una taxa que té Catalunya, bueno, que té tot el món Estats Units, tenen la majoria de països d'Europa i així malgrat estar eh, constantment plorant-li a Madrid per rebre més finançament no contemplem o no contempleu una taxa com és la turística que podrien, podries, en la que se podrien ingressar més de 40 milions d'euros a l'any, no sé eh, això per què se fa o perquè no, no s'intenta també buscar altres vies que ja reitera una taxa turística, no li supondria ni un euro més als valencians, seria una manera d'incrementar els ingressos perquè eh, si estem tan mal finançats no s'exploren també altres mesures fiscals per a, per a incrementar la recaptació. Mm. Eh, efectivament, la taxa turística és una possibilitat de que aquesta comunitat infrafinançada eh, comptarà amb, amb uns diners extraordinaris per a dedicar a la promoció turística, efectivament, no? De tot, la promoció turística de fet és una competència de la Generalitat valenciana. Nosaltres, com a govern, tenim clar que necessitem un nou model turístic, i per això, efectivament, com dius, els arxius fan falta recursos, i els recursos mai són suficients, en el nostre cas en concret, com comentàvem, amb un pressupost molt curtet, per a tota la despesa que li hauria de caber dins sí i que y són costos fixos ¿no? eh, penseu que del 100% dels ingressos que, que rep la Generalitat Valenciana el 20% eh, depenen o sea, tenen capacitat normativa de fet, només sobre el 20% d'aquests ingressos són els que corresponen als impostos propis i cedits. Eh, doncs necessàriament eh qualsevol eh anàlisi, o, o sigui, qualsevol taxa o impost eh, que suposi una recaptació per ajudar al sector en concret, eh en este cas el sector turístic, necessàriament eh ha d'estar damunt la taula. Eh el que hem traduït eh moltes voltes és que eh no anem a fer ninguna ninguna actuació nova en el cas per exemple de la taxa turística eh sense el consens, sense el diàleg eh amb el sector. És un no des, el sector turístic és un dels sectors principals eh de generació de riquesa per al PIB de de del de, de nostre de la nostra comunitat. No podríem eh fer alguna actuació que fos contrària. Eh el que volem és un punt de trobada. ¿no? sí, sí está y se punte trovada. Boré eh, pues les, les demandes en este cas si, si estan no? en, en, un, en una nova aportació de, de recursos per part del sector turístic de, de, pues que sigui un impost finalista que sigui un impost eh, que ajude a les infraestructures turístiques Sí, però bueno, en aquest discurs que, que vosaltres eh, teniu i que voleu que tota la societat vos recolze de eh, necessitem més ingressos és un poc una contradicció no? encara que em digues que el sector turístic m'està molt bé, també heu pujat a els impostos o a, ah, per exemple en el tema de les herències i la, de, la, de la empresa fami... de donacions, perdó, de l'empresa familiar que teniu a l'empresa empresa familiar eh, diguem que, que, que totes les donacions en guany perquè l'any passat es costarà el doble eh, ahí, eh, no estan molestos o, o, no sí que heu fet una posició de govern no? de pujar els impostos a les rendes més altes per què no això en la taxa de si sí, això va incrementar directament i a més és evident que el sector turístic en aquest moment viu una situació d'or. Anem a viure un any rècord. No, no crec que això eh, impactara molt en els comptes de resultats de, de les empreses turístiques. Dir, tal si tinguem una crisi del turisme, pues, a lo millor és més complicat eh, posar en marxa una mesura com és, és que reitere ni li costa a l'empresari ni li costa al ciutadà de València és, són uns diners que vindrien directament de 7 milions de turistes que per sort enguamina guany vindran al País Valencià jo pense que tenim possibilitat, no?, de, i hem, hem, in, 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 iniciem ara no? el contacte amb el sector d'arribar a aquest punt de trobada perquè, efectivament, sense dubte... S'ha iniciat ja S'ha eh, iniciat ja, mm -hmm. sí, de, durant les, les últimes setmanes, hem, que, bueno, que era, que era un poc la idea i, de fet, bueno, pues doncs, clar que hi ha possibilitat de seure a la taula i de... Veure, és que els nostres principals competidors de, del de, que diem també ara de, en el Consell de Política Fiscal i Financera de, de l'Art Mediterrani eh, com són Catalunya i les Illes Balears, el tenen. Entenem. I efectivament el que no pot ser és que aquestes eh, comunitats tan properes no? i amb un turisme tan semblant Eh, sí que compten amb aquests recursos perquè recapten eh, l'impost i, i nosaltres no és una, és una oportunitat que efectivament si, si trobem el que eh, beneficia al sector no perjudica els empresaris siga neutre no? perquè efectivament qui ho paga són les persones, són les pernoctacions. De fet, eh, la proposta és una proposta totalment, o seria una proposta totalment assumible en quantitat econòmica, no? I, bueno, i les experiències, efectivament, tant de Catalunya com de les Illes Balears, han sigut totalment positives eh, després d'haver de, de haver estat posat l'impost. O sigui que, bueno, parlarem i, bueno, si, hi ha un, si no hi ha un punt de, de trobada, doncs pues, decidirem, però sí que la el, la nostra voluntat és que, és que necessàriament és un... Tot el que sigui, a més, des de la Conselleria i Senda, poc se pot dir més al respecte, no? però eh, amb el, la situació de falta de recursos en la que ens trobem, quan hi ha una capacitat, efectivament, de poder recaptar per al sector en torno a 40 o més milions d'euros, com està de, de magnífic el, el, sector en, en, en ocupació no? i en, en places, en, seria... Eh, no seria molt competent el deixar de, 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 desaprofitar vaig esta, estos ingressos. Salva. No, doncs jo, que, bueno, jo crec que la sensació que dona és que el lobby turístic és molt potent i al final ha frenat que el govern pugui posar una mesura que té una lògica aplastant, no? perquè mi, no sols contribuïs a, a tindre més ingressos, sinó fins i tot aquí el turisme cuide millor eh, l'ecosistema en el que es maneja. Però, bueno, dit això, així el que dona la sensació també és que, bueno, eh, s'ha obert la veda de pujar els impostos, no?, perquè així s'han pujat els impostos, eh, el govern espanyol també ha aprovat ara pujar impostos, a tots pugen impostos, no?, i, bueno, i, bueno són, només, són mesures que, que a priori els governs no voleu fer front a elles, però que a vegades sí que feu, no? Jo, respecte a la reforma que vosaltres s'ha aprovat ara en les Corts Valencianes, no sé si queda molt clar que la classe mitjana va a estar lliguem millor que abans en aquesta reforma fiscal que ho fet. Jo crec que no sé si heu he fet prou pedagogia a l'hora d'explicar-ho al final. Aquesta reforma al final sí que farà mal justament d'una classe que ha estat molt castigada en els últims anys per la crisi econòmica. Mm -hmm. Uh el que hem fet és baixar els impostos a les classes baixes i a les, i a les classes mitjanes eh, ningún contribuent amb una base liquidable eh, per de baix de 53.000 euros va a pagar més, sinó que va a pagar menys, que és lo que lo important, no? sobretot tant les classes eh, eh, mitjanes per de baix de 53.000 euros com les classes baixes tenen una baixada d'impostos en la part autonòmica de l'IRPF. El que hem fet efectivament és actuar sobre, eh, sobre la tarifa o sigui, baixar el tipus de gravament eh, sobre aquestes bases liquidables inferiors eh, a 50.000 euros eh, i, efectivament, tocar la, la taula en, en les bases liquidables més altes. Eh, no sé, quan arribarem igual en quant a la, a la tassa de la, la, la taula de l'IRPF es, troba, es trobarem amb, amb, un sistema totalment regressiu fet per l'anterior govern on les classes altes pagaven menys tipus de gravament que en altres comunitats autònomes i és totalment eh, visible i constatable en altres comunitats autònomes de, del nostre estat i en canvi les classes baixes i mitjanes estaven tenint un esforç fiscal en punts percentuals de tipus de gravament més alts que en la comparativa que fem, eh, que vam fer eh, so, eh, en altres comunitats autònomes, això no té ningú sentit. Eh, no hauria de ser d'un govern d'esquerres el baixar els impostos eh, a les classes mitjanes i baixes, però bueno, la veritat és que nosaltres hi trobarem en esta necessitat urgent i és el que hem fet, no?, eh, el que fem és a les rendes més, en les bases liquidables més baixes baixar-les pues, dos eh, eh, punts percentuals en els, en els tipus de gravament i el que sí que fem és pujar-lo però bueno, pujar-lo a partir de 70.000 euros a les, a les rendes efectivament eh, més altes i després bueno, pues hi havia situacions de desmantelament de determinats impostos de bonificacions sobre capacitats econòmiques que suposen de nou ingressos per a aquesta comunitat que ha de pagar tots els serveis públics i que el, davant un sistema de finançament injust és que no li arriben els recursos per a, per a pagar lo bàsic. I el que hem fet és eh, recalcular donacions, o sigui, sea, recalcular bonificacions en els el impostos de successions i donacions per, perquè efectivament quan quan tu reps una herència, reps una empresa, reps un patrimoni, hi ha una capacitat econòmica i una, que, que ha de contribuir, no? i que és una, és una riquesa i un patrimoni i una capacitat de fer riquesa que, que fas que necessàriament s'ha pues, de, ha de gravar, no? s'ha de reduir les bonificacions i segueixen mantenint-se, igual que els beneficis fiscals de, de la nostra empresa, sobretot de la xicoteta però, però, empresa. Però, que teniu al, sobretot a l'empresa familiar, que és el 80% de, de les empreses, o 80% no, més del de les empreses que hi ha al País teniu eh, molestos en aquest sentit perquè eh, bueno, de fet la recomanació és totes les donacions que es puguen fer abans de que s'acabi l'any perquè l'any que ve eh, la imposició pues, en alguns casos i si en determinats trams crec que són més de 100 mil euros hasta un milió d'euros és el doble no? acabaran pagant el doble per donar a seus fills o a nebots eh, eh, part de l'empresa o part de benefici de l'empresa bueno. Penseu quins són els beneficis de l'empresa. O sigui, eh, l'empresa només, sobre el, o sigui, només tributa el 5% del valor comptable de l'empresa. Només tributa el 5% del valor comptable de l'empresa. Sobre aquest eh, 5%, és veritat que si se dona a l'empresa, el que vam fer nosaltres és eh, llevar aquestes eh, bonificacions, mantenim els beneficis fiscals d'aixòs, eh, el que te referies, d'aixòs 100.000 euros per donatari, eh, els beneficis fiscals els hem, hem mantés, igual que hem reduït i ser 75% en la quota eh, en l'impost de sucessions i donacions, de, del 75% al 50%, perquè és que era un impost totalment desmantelat per, eh, per l'anterior govern. Mm -hmm. Així i tot, seguís estant bonificat en un 50% de la quota. Vull dir que allà hi ha un perquè que, pel que en, en la empresa familiar, la empresa familiar, per suposat, este govern manté, no, només és que manté, sinó que té més beneficis fiscals que tenia fins ara, amb, eh, i ho hem passat per la nova per la llei de mesures no, eh, no pot ser d'una altra manera o sigui, nosaltres eh, per suposar que mantenim tots els beneficis fiscals que l'empresa familiar tenia fins al moment i que fins i tot ho hem ampliat eh, a, a la part dels nebots eh, eh, que fins ara no tenien aquesta possibilitat de, de la transmissió d'empresa de, de empresa, i que ara, bueno, pues a partir d'aquesta aprovació de la llei de mesures, pues sí, que, sí que ho tindran. Última pregunta per a Salva Anguís. Bueno, una pregunta més domèstica. Eh, ens diuen que la vostra és una conselleria, és que estem treballant prop d'ella, que, bueno, el que el mestissatge més o menys funciona bé, no? Les conselleries en aquest aspecte, que pareix que els mecanismes de, de relació entre tu, que eres de compromís, el conseller, que és del PSOE, és de que, bueno, que hi ha una bona sintonia a ser així, no? perquè en altres conselleries pareix que no tenim la mateixa visió, no? Jo penso que és totalment aixina. No. El, el conseller i jo ja es coneixíem des de, des de fa molt de va temps. Va ser professor i, i, eh, no, no, no va arribar a ser professor meu, però se coneixíem de, de, de molts àmbits i tenim una molt bona relació i es, penso que és molt fàcil que treballar amb ell i, i espero que pense el mateix, no? O sigui, penso que moltes voltes ho fan les persones, no? I la possibilitat de, Clar. de treballar i de, i de fer equip. Eh, per suposar que som crítics, però com, com si fórem del mateix partit, no? Que no deixaríem de ser crítics a, eh, del, quan, quan l'hauríem de ser i que plantegem en els consells de direcció les coses com les pensem i que on pensem que que van a funcionar millor amb este govern de coalició eh, i la veritat és que esperem que, que tota la legislatura i totes les que puguen haver eh, següents pugui ser en, en este sentit si tornem a, si tornem a confluir Eh, i, i no, i, no, opta per a que quan tinguem eh, diferències com, bueno, com no, no va arribar a ser però podia haver sigut en un altre context en, una, en un exemple com el Consell de Política Fiscal i Financera se plantegen com és normal les diferències o, o els pensars o els punts de vista i bueno, el millor és tindre capacitat de plantejar-los i d'arribar a una, a un consens i a una negociació com ha sigut fins al moment i la veritat és que és un, és un plaer treballar amb els companys de, de la meva conselleria i el poder aportar i, i el poder contribuir a aquesta gestió de, de, dels serveis públics que és el que, sense dubte, pues no, no podem parar-se un dia no? A, a, a no fer-ho i a fer-ho bé. Gràcies, Clara Ferrando, secretària autonòmica d'Hisenda. Igualment, a vosaltres. Gràcies. Gràcies, Sergi Pitarc. Gràcies, Salamis. Un plaer, gràcies a vosaltres.